Hola, soc la Cris Albendi, una de les professores del Centre Comercial Català, i estic aquí per explicar-vos una miqueta quin és el nostre tarannà, la nostra manera de fer en el nostre centre. Començarem explicant una miqueta quina metodologia fem servir. Nosaltres sempre ens basem en el treball individualitzat sobre les necessitats que té el nostre alumnat. És primordial conèixer el nostre alumnat i que el professor, en aquest sentit, sigui un guia, un referent, un recolzament en el seu procés d'ensenyament i aprenentatge. També donem moltíssima importància a totes les activitats transversals que realitzem en el centre, perquè la competència professional del treball en equip és bàsica i fonamental en tots els cicles que nosaltres fem, tant el d'educació infantil com en el d'integració social. En aquest sentit, nosaltres com a equip docent també som un referent perquè volem impulsar aquesta manera de treballar en equip, treball cooperatiu, a través d'aquestes activitats transversals que fomentem. D'una altra banda, us volem explicar també quins són els projectes que estem realitzant en el nostre centre. Un dels primers projectes que volem mencionar és el de la formació online, que ha començat tot just aquest curs amb la implementació del primer curs d'integració social en aquesta modalitat. Bé, volíem donar aquest servei perquè coneixem les diverses realitats i una mica seguint en el fil de la metodologia individualitzada, sabem que hi ha moltes persones que necessiten i volen estudiar i no tenen la facilitat per fer-ho de manera presencial. En aquest sentit, la formació online dona resposta per a totes aquestes persones. També estem implementant el projecte de formació dual, en modalitat dual, en el cicle d'educació infantil. Bé, aquesta formació dual dona la possibilitat als nostres alumnes que passin gairebé la meitat d'hores de formació en el centre de pràctiques. Això els permet conèixer de primera mà, d'una manera experiencial i molt vivencial, què és ser un educador en una escola bressol, la importància que té la competència en les habilitats socials, la comunicació, l'expressió, el dia a dia amb els infants, que és tan important. I un dels altres treballs que estem fent en el cicle d'integració social són les pràctiques, les FCTs. Aquestes pràctiques també es treballen de manera individualitzada amb el nostre alumnat, ja que sempre intentem donar resposta a les seves inquietuds, necessitats i sempre fent servir recursos, serveis dins de l'àmbit de l'educació social. Gràcies.